Hola, aquest vídeo és per fer una informació a les famílies que tenen els seus fills a cursos l'ONLOE. Recordeu, tot infantil i els cursos senars de primària, en el nostre cas, primer, tercer i cinquè. D'acord? Vos trobareu que és la primera vegada que nosaltres feim i vosaltres com a família rebeu un informe d'avaluació de la nova llei l'ONLOE. Per tant, primer de tot, és una novetat per vosaltres, però també ho és per nosaltres com a docents que estrenem de qualque manera aquesta nova llei. Aquesta nova llei du implícit una nova manera d'avaluar, una nova manera d'efectuar o de realitzar les nostres classes i també, a mesura que anem experimentant, aprenem com funciona tot. Ara, amb aquesta presentació, veureu com ho heu de fer per anar a veure les qualificacions o les avaluacions dels vostres fills i filles. Evidentment, com sempre sabeu, aneu en el Gestip, a la versió d'alumnat famílies, i en el menú de l'esquerra heu de triar informe de criteris. D'acord? I a partir d'aquí vos apareixerà aquesta primera pàgina d'un informe que molt probablement s'anirà a 8 o 9 pàgines. Recordeu, per l'alumnat d'infantil, primer, tercer i cinquè de primària. Segon, quart i sisè de primària encara van en la llei antiga i ho heu de veure com sempre. Aspectes a tenir en compte amb aquesta nova normativa. En primer lloc, hem de qualque manera oblidar els 3 trimestres així com sempre els entenem. Les famílies que teniu fills o filles a cursos l'OMLOE, en qualsevol moment podeu anar mirant el vostre Gestip, que segurament hi haurà actualitzacions o noves valoracions per part del tutor o especialista pertinent. Val? Per tant, no cal esperar a final de trimestre per veure l'evolució del vostre fill, sinó que una de les novetats de l'ONLOE és que estigueu contínuament informats i informades, d'acord? De totes maneres, no hem de viure pendents de Gestip cada dia entrar. Els tutors respectius o les tutores respectives vos poden fer una mica de missatge i dir, escoltau, ja hem introduït, hem valorat 4 o 5 criteris d'avaluació, entrau i mireu les notes, d'acord? Per tant, volem o pretén que hi hagi una retroalimentació i un feedback continu en les famílies. Què veus en aquest informe, que és real, evidentment estan tapades les dades per no incórrer dins cap delicte de revelació de dades personals, d'acord? Això és un alumne de 5è i veureu que el primer de tot que mos crida l'atenció són 3 colors, un color verd, un color com a grogós i un color com a taronjat vermell, d'acord? Això és molt senzill, com el semàfor. Aquelles assignatures que estan en verd són aquelles que progressa adequadament. Jo ho veig aquí baix que diu que el progrés és bo, d'acord? I després, les que estan amb un coloret groguet, el progrés és regular. I les que estan amb un coloret vermós, el progrés és inadequat. Aquí ja tenim una primera observació o un primer indici de com va el nostre fill o filla. Després, en el següent apartat tenim aquí els criteris i ens diu que, per exemple, de coneixement del medi, l'equip docent de 5è, en aquest cas, ha estipulat que valorarà 21 criteris al llarg d'aquest curs de 5è. Actualment, en aquestes dates, n'ha valorat 5 i aquests 5 estan desglosats entre 3 suficientment i 2 poc. Això genera una mitjana de coloret groc, d'acord? Vull dir que veureu que hi ha completament, majoritàriament, suficientment, poc i gens. I això se tradueix o se traduirà a final de curs amb una nota numèrica. Però ja perquè tingueu una idea, el gens és una valoració de 0 a 2 punts, un poc o poc és de 3 a 4 punts, el suficientment s'entén que l'alumne ha tret entre un 5 i un 6, majoritàriament s'entén que l'alumne ha tret entre un 7 i un 8 i un completament l'alumne ha tret entre un 9 i un 10 a les proves que la tutora o especialista hagi pogut passar a l'alumnat, d'acord?
Més coses que tenim. Veig aquí, de cada assignatura, per exemple, educació artística, aquí sí que han valorat els 10 criteris que volen, de qualque manera, avaluar en aquest curs. I vosaltres me direu, i doncs ja està, d'artística ja ho té tot valorat i ja no farà res. No, no és cert. Aquests 10 criteris, a mesura que el mestre tingui evidències de l'evolució de l'alumne, els anirà actualitzant. I vosaltres em podeu demanar com sé jo que s'ha actualitzat. Si veus aquesta següent pàgina, veureu que això és de coneixement del medi i aquí hi ha els 17 ítems que havíem dit o 21 que té previst avaluar la tutora de 5è. Ara mateix n'ha valorat 5, que són aquests, i amb la data d'introducció en el gestiu de la nota. Els tutors, a mesura que tinguin evidències, no estaran una setmana, ni dues, ni tres, ni ho esperaran per final de trimestre, perquè ells ja saben que de qualque manera la gràcia o la voluntat d'aquesta nova llei és que hi hagi una retroalimentació contínua escola-família. Per tant, tot d'una que tinguin la nota la posaran aquí. Torn arrere perquè se m'ha oblidat dir-vos un parell d'apartats que podeu trobar aquí baix. Aquí tindreu observacions de caràcter general, que en aquest cas, amb aquest alumne, no n'hi ha cap, observacions de caràcter de matèria, que sí, n'hi ha una, observacions de llengua catalana, diu, li costa molt parlar, tal, i després, a baix, en els criteris, que això són els criteris d'avaluació, d'acord? Podeu trobar, per exemple, si la tutora a davall aquest 2.5 considera que ha de fer una observació només d'aquest criteri en concret, trobaríeu una observació d'aquest criteri, d'acord? Vosaltres deis de què és que va poc o que té poc el meu fill, l'alumne en qüestió. El 5.1, identificar i analitzar les característiques. Aquests criteris de valoració a vegades no són bons d'entendre. La manera més ràpida i més efectiva per si teniu dubtes de cara a algun criteris que no enteneu què signifiquen o no enteneu quina valoració ha pogut fer la tutora, el seu és que concerteu una cita amb la tutora o especialista pertinent perquè vos informi amb unes paraules que sí pugueu entendre de quina manera evoluciona el vostre fill o filla. Insisteix que amb el que deien al principi. És una eina també nova per nosaltres, d'acord, per l'escola, i que de cada dia estem aprenent i també Conselleria ens està informant o està introduint novetats amb el sistema de gestió. Per tant, podeu quedar tranquils que tots els vostres fills en el curs del LOMLOE i en els que no ho són estan fent una feinada organitzada i planificada pels respectius tutors i especialistes i allò únic que s'ha de tenir en compte és que els cursos que som LOMLOE podeu anar mirant les informacions a mesura que estan publicades contínuament i els altres existeixen aquells 3 trimestres que és Nadal, Pasqua i final de curs, d'acord? Llavors, crec que ho he dit abans, a final de curs sí que se convertirà aquest completament majoritàriament en una nota numèrica. Si teniu cap dubte, podeu passar per l'escola i intentarem ajudar. Moltes gràcies.